Autoestima, comunicació interpersonal, presa de decisions, treball en equip, gestió de les emocions. Hi ha habilitats personals que ens ajuden a moure'ns per la vida i a prendre bones decisions per la nostra salut. Tip Salut ajuda a entrenar aquestes habilitats amb el programa Sigues tu. Es fa a escoles i instituts. A partir de materials adaptats a cada edat, es reflexiona sobre aspectes com la importància de respectar-se a si mateix i als altres o de mantenir el sentit crític davant les pressions de grup. També s'aborden temes com el consum de l'alcohol i altres drogues i es fan dinàmiques per entrenar les habilitats. Doncs en Sergi ha deixat el futbol i s'ha apuntat a ceràmica i els seus amics es burlaven d'ell. Ja que no tenim que fer cas en aquestes coses. Per poder ser competent en matemàtiques, en català, en medi, hi ha d'haver-hi una base emocional i una base completa d'hàbits saludables, que és el que porta això. Desenvolupar les capacitats psicosocials d'infants i adolescents ajuda, entre d'altres, a reduir la violència, l'assetjament escolar, els desordres emocionals i l'activitat sexual de risc. També millora el rendiment acadèmic i promou l'ajustament social positiu, l'autoestima i els comportaments saludables.